ells ens deien, bueno, ja ens agradaria també, no? És a dir, ara fa 3 anys, Oriol Ampuero i Enric Álvarez es van embarcar en un documental sobre Genadeix, la campanya de lluita no violenta més important des dels temps de Gandhi. En aquest documental ja té molts objectius, un dels quals seria reflexionar sobre la no violència, si la no violència aquí, com en aquest exemple que ens posa l'Índia, és possible o no és possible. Genadeix va ser un moviment que va consistir en una marxa popular fins a Delhi de 25.000 homes i dones provenents dels sectors més desafavorits de l'Índia i amb l'objectiu d'iniciar una vaga de fam massiva per exigir una redistribució justa de les terres. Sé que és un documental d'una temàtica determinada, però també m'agradaria reivindicar que un dels objectius del documental és que la gent s'ho passi bé. S'ho passi bé inclou el patir, l'aprendre, el disfrutar de la pel·lícula. Doncs això. En la conferència es va poder veure el documental i més tard es va concloure amb un col·loqui entre el públic i els directors. I a vegades el que... l'any 70, em sembla. El pròxim dimarts es parlarà a l'Aula de Cultura de Cardedeu sobre la depressió i altres alteracions de l'estat d'ànim. És a dir, tot és posar-s'hi, no dic que no. Hi ha també un...